La setmana passada vam estar junts per primera vegada en exclusiva, en primícia, aquí, a Ràdio Ciutat de Tarragona. De fet, alguns de tanta picor encara es rasquen. Sí, però avui tornem no al Laoz, sinó més distesos al sofà de les golfes. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Es va notar massa que som molt amiguis o què? És que ho som, que estem gravant. Ai, Sandra, va quedar bé, no? Aquesta gran àrea metropolitana que estem projectant. Tarragona i Reus, qui ho diria, eh? Reus i Tarragona. Bueno, que l'ordre de los factores no altera el producto. A més, ja ho hem dit, que no tindrem capitalitat, que remarem tots per igual. Així és, anirem més forts si anem units. Reusencs i tarragonins. Tarragonins i reusencs. Nosaltres, doncs, tenim el mar, la platja, nosaltres el comerç, l'aeroport... Ara tot serà de tots. Compartir. Que maco. Lo de que maco no és de Barcelona. Què més dona? Barcelona no entra a l'equació. Bueno, la Generalitat ha d'entrar perquè volem el tramvia. Nosaltres el que podrem fer i farem, doncs, és unir les empreses de transports. Reus Transports i la IMT. Com li podríem posar? Transports en Perito? Bé, d'això ja s'encarregaran els tècnics. El que és important, doncs, és que connectem bé l'aeroport amb el port i amb l'AVE. Sobretot l'AVE, que el teniu tan lluny com quasi Altafulla. No em parlis d'Altafulla. Bé, que us volíeu també expandir amb ells, eh? No, jo, Fidel, amb Reus. Estem parlant de grans ciutats, no de pedanies, que al final també formaran part d'aquesta gran àrea metropolitana. Tots a una, el millor de cada municipi. Sort que som del mateix color polític. Què et passa? M'estic imaginant ja i estic patint per Santa Tecla, ja la veig novament emprenyada, indignada. No sé si la vas veure, doncs, a la festa de la URB, amb aquesta dualitat de Tarragona i Reus. Reus-Tarragona. Puta Tarragona. Puta Reus, puta Reus. Això de puta Reus s'ha d'acabar, eh? Ja us ho vaig dir, ja sé que ho teniu molt arrelat al vostre ADN, però si heu d'insultar, que no, doncs que sigui amb una paraula que no sigui masclista. Tinc imatges per vosaltres. Primera, puta Reus. Términos d'insultos, i sobretot el terme de puta, és un tema, és un insult molt del patrón. Hem d'innovar, o sigui, o innovem amb els insults. I com insultaries a Reus? No, Reus és meravellós, no podem insultar-la. Sí. I què, Misericòrdia, com s'ho prendrà? Doncs tampoc li agrada que li diguin prostituta, estem en les mateixes. Tret d'això, ella està encantada en que el nostre barri marítim, vull dir Tarragona, doncs s'aliï amb Reus. No era al revés? Reus s'aliï amb Tarragona? Quina il·lusió haver vingut a les golfes. És un programa de Tarragona, eh? Si no fos per mi, no estaries aquí, guapa. Perdona, maco, que jo ja vaig vindre a les golfes i vaig tindre la meva rèplica. Però jo tinc dos hits musicals. Pati la perra gorda.